Hola, benvinguts a Finques Camprodon. Soc Daniel Rodríguez, soci de l'empresa, juntament amb el Jaume Planella, el que és l'accionista principal. Som una empresa dedicada a la compra-venda i lloguer de finca rústica i urbana dins l'àrea de la vall de Camprodon, Ripollès i Garrotxa, i secundàriament la província de Girona, Catalunya i també Catalunya Nord, que per proximitat geogràfica també és un sector que hem d'agafar. Dins del nostre catàleg hi podeu trobar tot tipus de finques, tant rústiques com urbanes, des de l'apartament més petit o garatge fins a finques de més de 1.000 hectàrees. Una de les eines que més ens ha ajudat a la nostra feina, a part de tenir un bon local, ha estat l'ús de la nostra pàgina web. Hi podeu trobar aproximadament un 95% del nostre catàleg, juntament amb fotografies de cada immoble i informació addicional com plànols.